Hola, sóc l'Alexia i avui us vinc a recomanar un llibre que es titula Peripècies d'un rescat. Aquest llibre l'ha escrit Dolors Garcia i Cornellà i els dibuixos són de Quimbo. Són molt macos, els dibuixos, però són en blanc i negre. La lletra és de bon tamany i és amb negreta. A mi m'ha agradat molt. I ara us explico... és de la col·lecció La Formiga. Ho esteu fent molt bé, ja en sou 100. I de l'editorial Aniva Llibres. Té 103 pàgines i és d'aventura. És molt divertit. Ara us explicaré una mica de què va. Va de que una nit, el gat de l'Oleguer i l'Arnau, que es diu Taques, s'estira a la cistella sense gens de ganes de jugar ni de fer res. Després s'amaga per tot el pis i ningú l'aconsegueix trobar. Després els desperten, perquè l'edifici està a punt de caure. No sé com ho faran, però tots tenen sort que s'allotgen en un hotel i la família els hi porta roba i coses per passar la nit. Com penseu que aconseguiran rescatar en Taques? Si ho voleu saber, us llegiu. A mi m'ha agradat molt. Espero que us el llegiu. Adeu!